La ciutat de Calella, podent-se presentar com a ciutat gegantera del 2013, per nosaltres és una oportunitat que, a més, ens genera molta i molta il·lusió. Ens genera molta il·lusió perquè sempre hem sigut una ciutat dinàmica culturalment, molt vertebradora de moltíssimes entitats i associacions. Però si hi ha una entitat que, d'alguna manera o altra, el que ha fet és, diguem-ne, reivindicar el fet nacional del nostre país des d'aquest municipi, des d'aquesta ciutat que és Calella, evidentment que són els geganters de la nostra ciutat. 75 anys són molts anys, són 75 anys de la Minerva, 75 anys del Quirze, que sempre ens obren els carrers, ens acaben ajudant de sacsejar aquest moviment cultural que representa les festes majors i sempre ens acompanya. Calella, ho sabeu prou, és una ciutat turística que acull al llarg de l'any moltíssima gent, moltíssima gent. Portem 55 anys d'història també de ser un referent en el moviment turístic del conjunt del país. Però només podem ser també un referent turístic si darrere formem part d'un país que és Catalunya i que nosaltres, com a Calella, el que volem és posar el nostre granet de sorra en aquest enfortiment de les nostres tradicions, de la nostra manera de fer, de la nostra manera de ser i que, evidentment, tot el que té a veure amb el món geganter és un referent importantíssim. Ciutat gegantera del 2013, jo crec de debò que ens ho mereixem, jo crec que estarem a l'alçada de les circumstàncies si tenim aquesta oportunitat i us puc assegurar que la nostra experiència d'acollir tanta i tanta gent al llarg de tants anys ho posarem al servei de la cultura popular tradicional de Catalunya i que vosaltres sou uns bons referents. Calella, coneguda com la capital turística de la costa del Maresme, es caracteritza per ser una ciutat cosmopolita i alegre amb un clima típic del Mediterrani. A 50 quilòmetres de Barcelona i de Girona, la seva situació geogràfica, així com les vies de comunicació, esdevenen un factor clau per la realització de tota classe d'excursions i activitats. Aquest fet la converteix en una destinació turística ideal. La configuració de la seva trama urbana, amb una gran zona de vianants i comercial, així com la disposició de 15 places, agradables espais verds i una gran oferta d'allotjament, amb prop de 14.000 places en hotels, apartaments i càmpings, fan de Calella una de les destinacions turístiques més importants del país. Una oferta de prop de 3 quilòmetres de longitud de platges i més de 180.000 metres quadrats de sorra daurada i neta, aigües intensament blaves, zones naturals com el Parc del Mau, el Passeig de Manuel Puigverd, el Passeig de Garbí o les Torretes, fan de Calella una ciutat dinàmica, moderna i acollidora que permet gaudir al visitant d'una destinació amb una singularitat pròpia. La ciutat de Calella acull anualment aproximadament uns 250.000 turistes que provenen d'Europa, principalment britànics i alemanys. Des de fa uns anys s'ha endegat un procés ambiciós, esdevenir una ciutat de referència en el camp de la cultura popular i tradicional, d'arrels mediterrànies i catalanes, tot integrant aquells elements propis de les persones que han volgut fer de la ciutat el seu lloc de residència i s'hi senten integrades i amb voluntat pregona d'esdevenir calellenques sense cap altre adjectiu. Calella és una ciutat amb més de 650 anys d'història. Ha estat i és encara avui una ciutat oberta al mar i a la muntanya, gelosa de la seva història, d'un passat ric en fets i sempre oberta a la catalanitat, que ha esdevingut amb el pas dels anys una comunitat receptora de persones nouvingudes de multitud de països, culturalment diferents, però amb una gran riquesa personal i col·lectiva. Des de l'Ajuntament de Calella volem donar tot el suport a la colla de gegants i grallers de Calella. Com sabeu, es volen presentar la candidatura per ser l'any que ve, el 2013, ciutat gegantera. Per Calella seria un honor poder acollir aquesta trobada, aquesta gran festa del món geganter, que, com sabeu, des de l'any 85 esteu portant a terme en diferents ciutats de Catalunya amb un gran èxit. Realment és una festa referent, avui en dia ja, per tot el país. Molts dels geganters del país ja estan esperant aquesta trobada per tornar-vos a trobar, per celebrar
aquest esdeveniment. A nosaltres Calella ens faria moltíssima il·lusió, sabem que la colla hi està treballant molt fort perquè la candidatura acabi sent una realitat. Nosaltres des de l'Ajuntament podeu comptar amb que els hi donarem tot el suport i més perquè això sigui així.